Pues nada, primera parte muy controlada y donde hemos hecho el gol y podíamos haber ampliado incluso con algún gol más, y una segunda donde hemos salido mal, nos han echado atrás, nos han cargado mucho el juego por aquí por banda izquierda y no hemos sido capaces de salir, de tener el balón, de hacer lo que habíamos hecho en la primera parte, y al final pues bueno, con ellos con más intensidad, con más ritmo, pues nos han dado la vuelta a un marcador y bueno, pues nos vamos fastidiados porque no nos gusta, a nadie le gusta que le den la vuelta al marcador, pero bueno, es lo que ha ocurrido. Pese a todas las acciones han sido buenas, ¿no? El que ha salido por delante del marcador durante la mayoría del partido. Y bueno, falta ese tramo final que... Sí, lo que pasa es que no podemos salir, ya nos pasó el otro día, no podemos salir la segunda parte como que ya está hecho todo y lo hemos insistido, hay que salir fuerte el primer cuarto de hora y asentarnos porque ellos van a pegar ese arreón. Y desde el minuto 1 de la segunda parte se ha visto al Ontinyent con mucha más intención de buscar el empate y así ha sido. Tampoco es que nos hayan generado muchas ocasiones de peligro, pero han estado muy certeros y bueno, pues se han llevado la victoria a última hora. Una demostració del que pot ser la segona B, no? Sobretot ara al principi, que els equips que suposadament heu d'estar dalt, pues bueno, us costa arrencar i els equips que estem, bueno, que ens ha costat més arrencar, no? Anem més fluixos a nivell de preparació, pues s'iguala, a voltes més per l'ímpetu. Sí, a veure, la segona B és una categoria molt igualada, qualsevol equip guanya qualsevol equip i com dieu, i més els equips normalment en teoria de la part mitja-baixa en casa s'han de fer forts i avui l'Ontinyent ha cregut que podia donar la volta al marcador fins a l'últim moment i així ha sigut, així ningú regala res i per a sumar punts n'hi ha que donar-ho tot, no pots només competir bé mitja part perquè en això no serveix, l'objectiu nostre és que tenim que competir tot el partit. En l'últim tram, sobretot, s'han trencat els dos equips, enmig del camp hi havia molt d'espai, no se sabia, o sigui, s'anava d'àrea a àrea i era qüestió de que caigués el gol d'un costat o l'altre. Sí, ha hagut molt de desordre, més ímpetu dels dos equips, nosaltres l'empat no el volíem i quan ens han fet l'empat pues, hem anat a buscar o intentar buscar sense estar bé la victòria i en aquesta anar i tornar pues, el que s'ha emportat el premi ha sigut l'Ontinyent. Algun missatge per l'afició que al final sí que ha pogut tindre? Bueno, pues sobretot donar gràcies perquè han vingut, disculpar-nos perquè no ens hem pogut donar un resultat positiu, però bueno, que el camí este és molt llarg i això tenim un molt bon equip i segur que estem en la part dalt i bueno, ja a poc a poc han venit els resultats i n'hi ha que seguir treballant, treball i ja està. Pense que l'altre dia vam poder portar-nos el partit clarament, no el vam portar i avui hem fet una molt bona primera part i n'hi ha que quedar-se en les coses positives i treballar ixes i bueno, sobretot millorar aquests aspectes de desconnexió que tenim. La próxima semana en Castalia viene el Villarreal, una buena oportunidad para conseguir esa primera victoria, ¿no? Sí, sí o sí hay que ganar en casa, delante de la afición, seguro que hay una gran entrada y nosotros tenemos la obligación sí o sí de llevarnos los 3 puntos y vamos a trabajar la semana para ello y esperemos poderles brindar la victoria a esta gran afición que se lo merece.